El nou llibre es diu Discursos a la nació i és un llibre que recull tota una sèrie de conferències fetes des de l'any aproximadament 2004 fins a primers del 2009. Són conferències que abasten temàtiques diverses, d'economia, de llengua, de política, naturalment, fonamentalment, vull dir, de política del Principat, en aquest cas, però sempre amb la intenció fonamental al llibre de crear, diguem-ne, la suficient moral de victòria en els catalans per tal que vegin que l'objectiu de la independència de Catalunya, de Salses, de Guardamar i de Fregemó, és un objectiu possible. Es diu Discursos a la nació justament perquè han estat conferències, han estat discursos adreçats en aquest aspecte a Catalunya, a tot Catalunya, tant als independentistes com als que no ho són, perquè els que no ho són també els hem de convèncer i espero que aquests discursos col·laborin a fer veure a aquells catalans encara despistats i que veuen i que encara no creuen que és possible el trencament amb Espanya i França, que això és una cosa que depèn fonamentalment de la fe en les nostres possibilitats. Aquestes conferències s'han fet a llocs diversos del territori o s'han fet per escrit o sempre al mateix lloc? No, aquestes conferències s'han fet arreu dels països catalans, s'han fet a Elx, s'han fet a Vilafranca del Penedès, a Barcelona, a Vic, Olot, Manresa, Puigcerdà, etc. És a dir, són conferències fetes arreu del territori al llarg de 4 anys. Si no recordo malament, són 17 conferències. No, són 17 discursos, però dels quals crec que hi ha 2 discursos, concretament. 2 discursos a la plaça Sant Jaume, un concretament pel caos de Rodalies que es va originar en el Principat, bé, el Principat no, sobretot al voltant de Barcelona, ara farà un any i pico. En protesta per aquest caos jo vaig fer un discurs a la plaça Sant Jaume i un altre discurs en commemoració dels 80 anys de la Constitució Catalana de l'Havana, que també es va fer un acte a la plaça de Sant Jaume. Han estat conferències majoritàriament i discursos a la plaça pública, a la plaça de Sant Jaume, que és el poder polític del Principat de Catalunya, allà han estat 2 discursos. Bé, el primer llibre que vaig publicar va ser, si no recordo malament, l'any 91, contra el senequisme polític, com a autor individual em refereixo. L'altre llibre és Joan Fiveller, model de caràcter, el tercer llibre és Cap a la independència i el quart llibre és Discursos a la nació. He estat coautor d'altres llibres que han estat Front pel plebiscit per la independència de Catalunya, Independència sobre rodes i algun altre que ara la veritat no recordo. Són sempre bàsicament enfocats cap a la independència. Sí, sempre enfocat naturalment cap a la independència, és a dir, la meva activitat política sempre ha estat adreçada a l'assoliment d'un únic objectiu, que és la independència de Catalunya, la consecució d'un estat català independent, perquè, entre altres coses, avui en dia fer política a Catalunya que no sigui independentista és, en definitiva, treballar contra Catalunya. És a dir, no fer una política independentista és perpetuar la colonització de la Catalunya espanyola i de la Catalunya francesa. Perquè quan tu no fas una política de trencament, vulguis que no, acabes fent una política de col·laboració. D'una manera o d'una altra, vull dir, més gran o més petita, però finalment sempre acabes, diguem-ne, dins de la xarxa del colonitzador francès o espanyol en aquest cas. Catalunya Acció és una organització política que va néixer fa 5 anys, que és la que majoritàriament coneix la gent, no? Quan dic la gent em refereixo als patriotes, als independentistes. I Força Catalunya és un partit polític, però està constituït i de moment està desat en un calaix a l'espera de poder construir les aliances pertinents per tal de poder fer l'assalt, en el bon sentit de la paraula, en el bon sentit, en el sentit democràtic, en el Principat de Catalunya. Per al moment s'estan construint aquestes aliances, esperem estar a la graella de sortida de l'any 2010 amb unes condicions que ens permetin tenir un èxit notable a les eleccions. Que en definitiva el que ha de ser Força Catalunya és el preludi de la independència, és a dir, hem de fer entrar la independència autèntica, la independència insubornable dins del Parlament de Catalunya i d'aquesta manera poder, en definitiva, dividir l'arc parlamentari del Principat en 2 blocs, l'unionista i l'independentista. I això sempre és el preludi de tota independència. Es pot dir que va dins el mateix sentit, no pas a dintre, però dins el mateix sentit que els moviments que diuen que cal una prioritat absoluta a la independència més que drets i esquerres i per parlar, per exemple, del Carretero o altres. Sí, a veure, és a dir, aquesta dicotomia dreta-esquerra amb un
amb un moviment independentista doncs és una cosa que actualment ja està superada, és a dir, anys enrere, doncs, per una sèrie de circumstàncies històriques, doncs, no dic jo que pogués tenir un sentit, però era més comprensible per la gent. No? Però avui en dia, quan la condició de colònia de Catalunya ja afecta a coses doncs, del nostre dia a dia, com poden ser les infraestructures, la sanitat, l'educació, etc., això naturalment doncs, no té color ni de dreta ni d'esquerra, perquè tant la gent de dreta com la gent d'esquerra el que vol és sanitat, vol educació, vol infraestructures, vol tota una sèrie de condicions mínimes de qualsevol estat occidental. Per altra manera de dir, posant una prioritat absoluta abans d'altres que seran prioritats també, poc de moment. Sí, exactament, doncs, com els eslovens sempre van tenir com a prioritat la independència, com els lituans van tenir prioritàriament la independència, i com els montenegrins, per parlar dels últims, doncs sempre han tingut prioritàriament doncs, la independència. En aquest cas nosaltres no hem de ser doncs, diferents. I més sabent que aquesta dicotomia dreta-esquerra sempre comporta unes certes divisions entre els catalans, que fins i tot nosaltres probablement doncs, som uns dels pocs moviments independentistes que fins i tot ens distingim dretes i esquerres amb la bandera de lluita. És a dir, hi ha uns que els d'esquerres que tenen l'estel vermell i els de, no de dretes, però els altres doncs, és l'estel blanc. No? Acabem aquí, però potser donant l'adreça electrònica o l'adreça de web. catalunyaacció.org. Aquesta és l'adreça electrònica de Catalunya Acció i moltes gràcies a NetTV.